Passaven pocs minuts de les 4 quan els llums i les sirenes de la caravana de cotxes anunciaven l'arribada del primer grup de ciclistes. 4 corredors avançats que s'han endut els punts de la meta volant situada a Cardedeu. La plaça de la Creu corresponia al quilòmetre 132,5 de l'etapa. Una etapa de 181 quilòmetres que ha sortit de Girona i ha entrat a la comarca per Vallllobrega. Els guanyadors de la meta volant de Cardedeu han estat Xamanel de l'equip Quick Step, el basc Churruca de l'Euskaltel i Milar de l'equip Garmin. Uns segons més tard, han fet entrada a Cardedeu la resta dels ciclistes concentrats en un gran grup.